El Camp d'Esports de Berga va acollir ahir a la tarda la presentació de la 9a edició del Torneig Internacional de Futbol en categoria Benjamí, el qual es farà aquest cap de setmana. A més dels equips comarcals del Berga, el Gironella i l'Avià, s'esperen equips de clubs professionals. El Barça, l'Espanyol, l'Osasuna de Pamplona, el Villarreal o el Saragossa, entre d'altres, disputaran el torneig, amb altres clubs grans i una selecció del Japó. Dissabte iniciem la fase prèvia del torneig, on tindrem 12 equips. Aquests 12 equips es jugaran 4 bitllets per la fase final. Aquesta fase final comptarà amb 20 equips, estructures professionals, equips de preferent primera divisió, més la selecció del Japó. Estan encreuats amb 4 grups de 5 equips, on els dos millors de cada grup passaran a disputar la fase final del torneig, que tindrà lloc el diumenge a la tarda. Diumenge serà el dia gran del torneig. El club calcula que arribaran a Berga més de 2.000 persones. De fet, ja no queda cap allotjament lliure a la comarca i des del club es queixen que han hagut de fer mans i mànigues per allotjar tothom, ja no a la ciutat, sinó a tota la comarca. No és fàcil ocupar tota la gent que ve amb l'oferta hotelera que tenim a la comarca. Al contrari, ens és molt complicat. I hem de fer peripècies per tirar-ho endavant en aquest sentit. I si hi haguessin 3 hotels més, els tindríem plens. En aquest sentit, el regidor d'Esports de Berga va fer una crida a la gent de la ciutat a desplaçar-se a peu tant dissabte a la tarda per la coincidència amb la sortida de la rua a la carretera de Solsona, prop del camp de futbol, com diumenge, per l'allau de visitants. Animar tothom a venir. Si pot ser que la gent de Berga, sé que m'ha dit puntualitzar, que si poden venir a peu o en bicicleta, doncs millor, perquè al final sí que hi ha molta gent d'arreu de la comarca i sobretot els equips que ens venen de fora que han d'utilitzar el vehicle sí o sí, per tant sí que animar la gent de Berga a venir amb el bon temps que farà, doncs, a venir a peu i així també donar una mica d'aire a la zona esportiva, que no ens trobem una mica col·lapsats com ens va passar l'any passat. Tant l'Ajuntament com el Consell Comarcal han sumat esforços enguany per donar suport i impulsar el torneig del club. Per Abel García Marín, conseller comarcal d'Esports i president del Consell Esportiu del Berguedà, tenir aquest torneig a la comarca suposa un gran prestigi perquè, amb tota seguretat, molts dels infants que vindran a jugar seran les estrelles del futur. La comarca del Berguedà gaudirà d'aquest impacte, d'aquest moviment, d'aquest pas de jugadors, que de ben segur que si anotem els noms i els deixem escrits en una pissarra, estic segur que al cap de 15 o 20 anys aquests mateixos jugadors doncs formaran part del que serà la història del futbol a primera divisió, perquè com ha dit el president, les boles al bombo hi són, perquè gran part dels equips de primera divisió que ara estan doncs liderant i treballant millor la base, doncs els tenim aquí i donen els seus fruits a les seves primeres plantilles, ja sigui doncs l'Espanyol, el Barça, el Villarreal, el Llevant, etcètera, etcètera. És tant el prestigi del torneig que molts equips han trucat a la porta del Berga per participar-hi. Des de l'entitat confien que amb el futur tercer camp de futbol 7 la competició farà un salt endavant, perquè de moment no poden acollir més equips. Estem esperant una mica la millora que vindrà en els pròxims mesos a la instal·lació esportiva del Berga, que serà poder incorporar un camp de futbol més, i en el moment que es pugui incorporar un camp de futbol més, aquest torneig farà un salt molt important, un salt que hi haurà un abans i un després, des d'ara que disposem de 2 camps de futbol 7 fins que en tindrem 3. Tenim moltes estructures professionals i internacionals que s'interessen ja per venir al nostre torneig, però a nivell logístic, fins que això no sigui possible, no podrà ser una realitat. Per tenir-ho tot a punt, operaris de l'Ajuntament han estat repassant aquests dies les instal·lacions del camp de futbol, tant a la gespa, vestidors, com també a les graderies i accessos. Sí, ho tinc.